mi marido me dijo, cariño, prepárate porque puede ser posible que tengamos que acoger refugiados ucranianos. I així ho van fer. La Janina, en David i la seva filla Aitana no van dubtar ni un moment en preparar l'habitació de convidats. Van conèixer la Marina i la Froisa, refugiades de la ciutat ucraïnesa de Kharkiv, en una trobada a l'Església Evangèlica de Sabadell. Mare i filla van arribar a Catalunya a través d'una persona coneguda, però a última hora es van trobar sense lloc on anar. Aquesta família de Canovelles les va acollir ja fa un mes. Благодарны Богу, что обрели новую семью. Мы очень рады, что мы здесь, в Испании. Мне бы хотелось очень много сказать, но, к сожалению, я пока не говорю на испанском. Però el seu marit s'ha quedat lluitant al front. La casa on vivien ha quedat bombardejada. No tenen res. Ara, més o menys, estan una mica més animades, no? Però, clar, el conflicte segueix, la guerra segueix, no? I moltes vegades, doncs, quan parlem amb el seu marit, amb els seus familiars, no? Que encara són allà, tenim que fer una mica aquest treball de, vinga, va, ànims, no passa res, tot estarà bé. Mentre busquen la forma de poder començar una nova vida a Canovelles, la Froisa ja ha començat a anar a l'escola i la Marina estudia català i castellà. La família diu que tothom hauria de tenir voluntat d'acollir, però reconeixen que no és fàcil. Demanen més informació i suport de les administracions. Aparte de ser su fortaleza en estos momentos, su paño de lágrimas, también tienes que ser su coche, también tienes que ser su traductor, también tienes que ser la persona que habla por ellos. Creo que a España le falta un poco más de información, sobre todo desde arriba. No, es que ni los mismos de arriba saben qué hacer. Anys enrere, la Janina i en David ja havien viatjat a l'illa grega de Lesbos per fer de voluntaris en un camp de refugiats. Y al final es difícil, es duro, pero es tan gratificante. Tratamos de ser la familia que a lo mejor un día nos gustaría nosotros encontrarnos si nos vemos en esa situación. ¿Cómo te has sentido?